Hola, som l'Ivai, la Mari Carmen i la Mar. Des de Joves de Barcelona et mostrem com fer la declaració de la renda. Ho farem pas a pas, a partir d'un cas realista. Amb aquest exemple podràs descobrir els aspectes més rellevants que s'ha de tenir en compte a l'hora de fer la declaració i resoldre els teus dubtes sobre el tràmit. Si algun concepte no t'acaba de quedar clar, no t'amoïnis perquè hem organitzat uns tallers presencials que segur que t'interessen. T'ho expliquem al final del vídeo. Comencem. Perfecte, doncs començarem amb el supòsit de fet. És una jove de 27 anys, resident a Barcelona, que l'any 2023 va treballar per dues empreses i va guanyar un total de 17.100 euros. A més, va ser cotitular d'un contracte de lloguer amb tres companys. He de fer la declaració, en aquest cas? I si és així, com ho hauria de fer? Doncs sí, sí que s'ha de fer obligatòriament. Per què? Perquè tenim dos pagadors i la jove ha superat el límit d'ingressos durant l'any 23 de 15.000 euros. Ha superat perquè guanya 17.000 i escaig. Llavors, amb aquesta quantitat, si superes els 15.000 per dos pagadors, hauries de fer-la. On faig la declaració de la renda? Per fer la declaració de renda, ens hem de ficar a la pàgina web de l'Agència Tributària Espanyola i al apartat campanya de renda 2023, que és l'exercici que li quedem. Llavors, aquí veurem que com ens hem d'identificar. Doncs tenim diferents vies. Aquí es veu petit, però podeu ampliar pantalla per veure tot més grandet. Llavors, podeu tenir la clau mòbil, la clau mòbil PIN, la clau PIN, el certificat o DNI electrònic i el número de referència. El número de referència que s'aconsegueix amb el DNI i amb la casella 505 de la nostra declaració de l'any anterior, o si no hem fet declaració, doncs l'últim 5 números és el número d'un compte corrent al nostre nom. Un cop nosaltres hem accedit, veureu que tenim la pantalla de ratificació del domicili i la d'identificació. És molt important que ens identifiquem amb la comunitat autònoma a la qual pertanyem, perquè d'aquesta dada variarà molt el resultat de la nostra declaració, com ja veurem al llarg del vídeo. I, sobretot, molt important, després, ratificar domicili. És a dir que el domicili que apareix és el que el nostre, o si hem de canviar, doncs posar un altre domicili. No ha de ser el domicili del 2023, sinó el domicili en el que estem actualment. I si he canviat de pis al llarg de l'any, on puc trobar la referència cadastral? Hauràs d'entrar a la seu electrònica del cadastre i un cop estiguis allà, ficar al cercador la teva adreça i sortirà la referència, que és un codi de 20 dígits entre xifres i lletres, i això és copiar i pegar la referència i sortirà el domicili per ratificar. I un cop el ratificat, ja està. La primera part, feta. Perfecte. Quina informació és més rellevant a banda d'aquesta? La informació rellevant que sortirà a la nostra pantalla serà aquesta. La de la jove, de l'exemple, serà aquesta, que és tota la liquidació, de la declaració de renda, que ja amb les dades que ja té Hisenda. Per què és tan important comprovar les dades? Aquestes dades, que són les dades fiscals, són importants, és molt important. Primer de tot, per saber que estiguin, o sigui, per veure que estiguin bé, que siguin correctes amb la nostra realitat de l'any passat. Que Hisenda no s'hagi equivocat, d'acord? I sobretot també serà important perquè hi ha coses i aspectes que ens beneficien, com ja veurem, que Hisenda no les fica i l'hem de ficar nosaltres manualment. Quins tipus de dades ens podrien beneficiar i hauríem de ficar manualment? Sí, les dades que haurien de, per exemple, aquí sí que veiem que tenim el rendiment de feina i que estan tots ben posats, ben ficadets, però hi ha dades com són les deduccions autonòmiques que depenen de la nostra comunitat autònoma, per això he dit abans que era important informar la nostra comunitat, que el que farà és pagaments. I això és important, o donatius que ens hem fet, o, per exemple, si tenim l'obligació de fer-la per tenir un doble pagador. Llavors, aquí ens podem aplicar també una deducció. Deducció significa coses que podem aplicar
per pagar menys impostos, menys IRPF. Aquesta deducció de doble pagador me la puc deduir sempre? No, no sempre. O sigui, sempre que hagis de fer la declaració obligatòriament per tenir doble pagador. És a dir, generalment la persona que les persones, el límit per fer la declaració són 22.000 euros si tenen un pagador. I quan tenim dos pagadors, baixa a 15.000. Doncs si la hem de fer obligatòriament per haver tenit dos pagadors i haver sobrepassat 15.000 euros, doncs ens podem aplicar la deducció. I la deducció podem aplicar-la aquí. Està en tot el llistat de deduccions, doncs aquí per obligació he de presentar la declaració d'IRPF. Doncs, aquí, clicant aquí, s'aplicaria la deducció. I si has rebut l'ajuda del lloguer? Aviam, si has rebut l'ajuda del lloguer i aquesta supera la quantitat de 1.000 euros, has de fer la declaració obligatòriament. Llavors, això significa que no pots deduir-te doble pagador, perquè el doble pagador és una deducció exclusiva per a persones que han de fer la declaració obligatòriament per fet de tenir dos pagadors o més. Llavors, clar, al tenir també el seu obligatori ja de fer-la per si, per haver rebut una ajuda al lloguer de més de 1.000 euros, doncs ja no es pot aplicar. Encara que te l'apliquis, l'ordinador, diguem, no te l'aplica. I pel fet de pagar el lloguer, hi ha alguna deducció, llavors? Doncs sí. Per fet de pagar lloguer, tenim en el llistat de deduccions autonòmiques a Catalunya, tenim pel lloguer d'habitatge habitual, que és la casella 1003. Llavors, aquí seria, doncs, editar amb el llapis, la casella del llapis, ficar l'import, en el cas d'aquesta jove que tenim d'exemple, seria 450 per 12, mensualitat seria 5.400 euros, el NIF, doncs, haurem d'informar el NIF de l'arrendador, important. I són tres persones amb dret a deducció, que hem de ficar. Llavors, acceptaria i se'ns aplica una deducció, una quantitat de deducció de 200 euros, aniríem, que si anem a resumir la declaració, veuria com queda aplicada la suma de deduccions autonòmiques i ens ha pujat la quantitat a tornar. La quantitat negativa, que és l'import que ens tornaran. Perfecte. Què vol dir que sigui negatiu? Clar, que sigui negatiu, és a dir, quan nosaltres tenim un resultat negatiu, vol dir que és negatiu per l'administració i que ens ha de tornar diners. Vol dir que l'administració, quan ens ha retingut diners, si us fixeu, si ens fixem en el rendiment de treball de la jove, aquesta jove té retencions. Amb el primer pagador tindria 240 i després amb el segon pagador tindria 102 euros. La retenció és un pagament a compte que els seus empleadors han fet durant tot l'any 23 a Hisenda i han, diguem, com li han fet guardiola de tot a compte del RPF que ha de pagar. Llavors, aquests diners es descomptaran. Un cop hem tingut la declaració de renda feta i ha sortit el resultat, a Hisenda què fa? El que fa és restar aquestes retencions. Si aquestes retencions superen el que hem de pagar, surt negatiu, perquè ens han de tornar diners, perquè a la Caixa Hisenda té diners que ens corresponen, perquè hem pagat de més. D'acord? Llavors, en aquest exemple, la retenció seria 342 de retencions, però aquesta persona només ha de pagar 240 amb 53, amb la qual cosa aquesta quantitat, 101 amb 47, ens sobrarà. Serà negativa, ens la tornarà. I això es faria amb la presentació de la renda. Sí, llavors, clar, aquí, si volem, aquesta persona també podíem ficar el doble pagador
Per exemple, oh, és que se m'ha oblidat el... Doncs fem això. Anem a suma de deduccions autonòmiques, com el doble pagador. Cliquem aquí, acceptem, anem a resum de la declaració, tenim una miqueta més. Mm? Llavors, hem vist que estava tot correcte, ens hem aplicat les dues deduccions que hem vist que tenien dret, llavors seria presentar la declaració. Per preferència bancària, indicaríem, miraríem, sobretot revisar molt bé que el número de compte estigui bé, el que té Hisenda, si no té, potser no hi ha número de compte, perquè l'hem fet per primera vegada i Hisenda nota aquesta dada. Doncs, ficar l'IBAN del número de compte i presentar-la abans de l'1 de juliol. Perfecte. Moltes gràcies. Doncs, si teniu més dubtes, podeu contactar amb nosaltres i apuntar-vos als tallers de la renda de Joves de Barcelona.